Este és el cartell de la campanya d'animació lectora que FAPA València, el Gremi d'Editors del País Valencià, la Unió Gremial i FEBAEX han preparat per al pròxim 2 d'abril, el Dia Internacional del Llibre Infantil. En la campanya també participen les editorials Denes, l'Eixamp i Camacuc, que subministraran diversos llibres per als més menuts. Les activitats tindran lloc en 21 poblacions de la província de València, des del port de Sagunt a Tavernes de la Valldigna, passant per Bunyol o Xàtiva. El principal objectiu, lògicament, és que els xiquets s'acostumen a incloure la lectura en el seu oci. Tots sabem que les coses les aprenem per mimetisme i, per tant, si nosaltres vegem als adults, al nostre voltant, i aquesta passió per la lectura, evidentment hi haurà més facilitat perquè aquests xiquets també l'assumisquen, no? Les entitats participants també s'han mostrat molt reivindicatives amb el Consell per la seva falta de polítiques efectives per afavorir la lectura entre els joves. Així com el govern va dir que voldria gastar 2 milions d'euros per 2.000 milions d'euros per a obrir biblioteques i que les conselleries d'arrel de l'Estat haurien de fer la seva part voluntària per a poder-ho fer, doncs sembla que la nostra comunitat, el nostre país, no hi ha diners per a fer-ho. Quina pena que en el nostre país no hi hagi diners per a gastar en la lectura de les biblioteques dels nostres fills i filles. Els pressupostos estan congelats a les ajudes a l'edició, no ho podem dir, des de fa 10 anys, amb la qual cosa sí que s'han fet esforços, me consta, per actualitzar els fons de les biblioteques d'aula, però aquests esforços se fan en la tendència de reforçar la postura d'uns continguts ideològics determinats i uns interessos econòmics de les grans editorials. Això està ahí i això hi ha que renovar-ho. Hi ha que renovar-ho perquè n'hi ha una gran oferta en el món de la creació d'escriptors, il·lustradors i gent del món de la música i gent del món de la cultura i de l'art plàstica, etc., i això no està suficientment atès. I tot a penes un mes abans perquè la Fira del Llibre de València estreni l'edició d'enguany.